Hola a tots i totes, com esteu? Esperem que estigueu bé, sobretot que estigueu a casa. Mireu, nosaltres hem tornat a la casa Coll i Regàs per... Us ho explico. Hem tornat per celebrar un aniversari. 123 anys. 123 anys que fa que comença aquesta història. Era el 1897. I aquí comença el projecte del Puig i Cadafalch. Per tant, avui commemorem aquest aniversari. Però, a més, us volem donar dues notícies, dues novetats. Primera, la reobertura de la casa, d'acord? Per tant, per saber quan i, sobretot, per saber com ho farem, podeu entrar a la nostra web o podeu seguir-nos a les xarxes. I la segona novetat us la deixarem pel final. Bé, aquesta història la tenim documentada i de seguida us l'expliquem. Per tant, benvinguts i benvingudes. Ei, mireu qui hi ha allà! Pere, què tal? Bé, Elisenda, doncs bé, com molt bé has dit, fa 123 anys que es va col·locar la primera pedra de la casa. I com ho sabem? Ho sabem gràcies a aquest document. Bé, és una reproducció. L'original encara està en mans de la família de Joaquim Coll i Regàs. I què diu? Doncs diu que el 26 de maig de 1897 es va col·locar la primera pedra de la casa. Aquest document, que originalment és un pergamí, hi podem veure que és una gran font documental, però també artística. I podem veure, per exemple, les típiques característiques del modernisme. Podem veure elements sinuosos, elements vegetals, els símbols nacionals, aquí veiem un escut. Per exemple, ens parla de Sant Jordi com el patró de Catalunya, parla també, com que estem a Mataró, de les santes patrones, Santa Juliana i Semproniana, i aquest document, a part, també hi veiem que utilitza una tipografia medieval, que també és típica del modernisme, amb aquestes lletres capitals, per exemple. Què ens diu d'interessant? Doncs ens diu d'interessant també que aquesta primera pedra es va col·locar en els fonaments de la torre. Per què en els fonaments de la torre? Perquè la torre és la part de la casa que està més propera al cel. I la família de Joaquim Coll i Regàs era molt religiosa i es volien aproximar més al cel. Un altre element que veiem és les firmes de tota la família. Per exemple, Joaquim Coll i Regàs, que és el propietari, el primer propietari, la seva dona, la Magdalena Sorià, els seus 6 fills, el fill, l'hereu i les 5 filles, no podria faltar la firma de l'arquitecte, Josep Puig i Cadafalch, i, com hem dit, eren religiosos, oi? Doncs 2 firmes de 2 religiosos. La primera pedra, què devia haver-hi a la primera pedra? Segurament es col·locava els plànols de la casa, es devien col·locar possiblement el diari del dia i segurament en aquesta casa hi ha alguna altra sorpresa més en aquesta primera pedra. Doncs bé, estem de celebració i segurament quan es va col·locar la primera pedra es devia fer també una celebració. I tota celebració hi ha d'haver-hi un brindis. Doncs bé, nosaltres sabem que Joaquim Coll i Regàs va fer una reunió amb patrons i també amb obrers i ho van brindar el pacte que van arribar amb cava. En aquesta casa segurament es devia fer un celler que devia estar en el soterrani i segurament també el dia de la col·locació de la primera pedra devia haver-hi una celebració. Avui, que fa 123 anys, què us sembla? Brindem? Hola, bon dia a tots i totes. Estem aquí a la fantàstica terrassa de la Casa Coll i Regàs, on volem presentar-vos una nova activitat que començarem ben aviat. Consisteix en tastos i maridatges de vins aquí a la casa, tant dintre de la casa com tastos a la fresca aquí a la terrassa. Però, mentrestant, i fins que no puguem fer-ho aquí presencialment, us hem preparat tastos online, tastos virtuals. I per fer tot això, què millor que comptar amb els vins de la comarca i amb els vins de proximitat de Deo Alella. Per això contem amb la fantàstica col·laboració de l'Anna, que és la secretària de Deo Alella. Anna, què ens expliques? Bueno, doncs, bon dia.
soc l'Anna de la Déu Alella. Us porto una petita representació dels vins de la Déu Alella, com us deia. Què volem fer? Doncs, com us ha explicat l'Àlex, una nova novetat que us aportem és que farem un maridatge amb la casa Coll i Regàs. I en comptes d'un maridatge gastronòmic, farem un maridatge d'història. És a dir, us explicarem les nostres referències junts amb alguna estança de la casa, en la qual podrem explicar el modernisme tant amb la història del que hi ha darrere d'aquesta ampolla. Per tant, crec que n'hi ha un binomi important en el que surt tota la història que té la casa com la Déu Alella, perquè som una de les déus, en conjunt amb la Déu de Jerez, les més antigues d'Espanya. Per tant, doncs, benvinguts.